estem xerrant d'uns recursos molt importants, uns recursos que comencen enguany el 2016, que a partir de cada any, per tant, se pretén que se vagin aportant i aconseguint tota una sèrie de recursos que tota la ciutadania hi surt guanyant, i especialment, com deia, el nostre medi ambient, el nostre territori. Per tant, lamentam que algú encara en aquestes alçades vulgui posar pals de la roda. Jo crec que això està més que interioritzat per part de tothom. Avui la comissió ha estat un exemple ben clar, amb una representació molt plural de tota la societat i de totes les administracions, i lamentam aquest recurs en qualsevol dels casos. Evidentment estan en el seu dret, els nostres serveis jurídics de la comunitat autònoma les estudiaran en materialitzar-se la demanda. Vull recordar que per ara només hi ha un anunci de recurs, no hi ha una demanda materialitzada, i fins que no hi hagi una demanda concreta i sapiguem de què estem xerrant, per tant no contestarem evidentment jurídicament a res. Això corre els seus terminis i encara poden passar setmanes d'aquí a que tinguem la demanda concreta. Fins dijous no vos podrien donar la xifra. Sí que se manté la previsió de 30 milions d'euros, que és el que està previst, segur, que és el que, a més, ha manejat el Pla de Turisme Sostenible, parteix que hi haurà 30 milions en el 2016 recaptats i són els que se distribuiran en forma de projectes, i per tant aquesta xifra confiem que sí que se confirmarà, per veure que dijous, divendres tindran la xifra definitiva.